Què va? Després de les col·legies que vas tenir no funciona. No. Sí. Va demanar per repades, ja va demanar tot numerat i ja està. El que passa és que si no el coneixes no saps el que ve. Però bueno, es pot fer bé, Oh! Ah, Oriol, que sembla que tinguis 84 anys. Per aquí o per aquí? Dreta o esquerra? Jo dono la sensació de que t'agrada a la dreta. Sí. Acció a tope, i ara vaig a l'oli. Cuida que està Espera't que així... Va, que aquesta d'allò. Ja fem una pujada i baixada d'allà? Sí. Oriol, va. Oriol, vés allà i baixa. Et filmen. A mi no em vol filmar, que això pot fer. Aquí, que tros, que et filmaré. Ja hi ha la regata feta i tot. El tros aquest. Llavors em baixa l'aigua. I després que et quedo jo el resto d'aquesta casa per anar a Beloua. A la dreta o a l'esquerra, a veure. A l'esquerra. Les 12 Però a l'esquerra total? Ai, a la dreta total? O aquí? Aquí? Esquerra total, aquí. Ah, per allà, pel mig? Vale.
Que no passes per sobre. Podria, però no m'atreveixo avui. Ni per sota m'atreveixo. No puc. No em plego. El jorobado de Notre Dame. Hòstia. La cama, home. Vols deixar pa... La puta cama. Bona noia. Ja. Sí, home, més que ningú.